Miquel Serra Pàmies era conseller durant la Guerra Civil i va rebre l'encàrrec des de la Unió Soviètica d'aplicar l'estratègia de terra cremada a la ciutat abans no entressin els nacionals i se n'apoderessin. Així doncs, la seva missió era destruir tot allò que pogués ser de valor per als enemics i que aquests no ho poguessin utilitzar en contra dels aliats o els comunistes en una propera guerra mundial. Barcelona hagués perdut molta infraestructura al port, hagués perdut comunicacions, transports, els conductes d'aigua potable, les fàbriques generadores d'energia elèctrica i també s'hauria dinamitat el túnel dels metros, fent així una gran destrossa a nivell d'edificis que s'esfondrarien. Els danys col·laterals a nivell de víctimes humanes es calcula que estarien entre les 100 i 200.000 persones. Per aconseguir que aquestes ordres no es duguessin a terme i boicotejar-les, el que va fer aquest personatge va ser actuar com un incompetent, fer dilacions, equivocar-se amb les cites, amb les dates, amb els transports que s'havien d'enviar a cada lloc i a poc així anar guanyant temps. Havia d'aconseguir que ningú s'adonés que ell el que en el fons estava esperant és que per fi entressin els nacionals. És a dir, ell havia passat tota una vida i tots uns anys de guerra lluitant contra aquestes persones que ara eren, paradoxalment, les que aconseguirien mantenir viva la ciutat. Miquel Serra Pàmies era el germà del meu besavi. Ningú en sabia gairebé res aquí a Barcelona. Ell havia estat jutjat com a traïdor i s'havia escapat, per tant, no reivindicaria mai la seva traïció, tampoc ho farien els comunistes i tampoc els franquistes reivindicarien la figura d'un Rojo. Així doncs que va callar. I no va ser fins que jo estava estudiant batxillerat i fent el treball de recerca i investigant aquesta figura quan vaig començar a descobrir tota aquesta documentació que havia quedat oblidada. Aquesta novel·la és l'homenatge a un heroi que tots hem passat per alt i que és necessari reivindicar. I més que res és aquesta il·lusió de saber que la gent serà conscient de com a prop va estar Barcelona de ser destruïda per culpa d'aquells que creien que els ideals eren més importants que les persones.